L'aigua és un bé comú essencial per la vida, però a Catalunya només 2 de cada 10 ciutadans la reben a través d'una gestió pública. El Prat de Llobregat és un d'aquests municipis. L'empresa d'aigües del Prat es posa en marxa al voltant dels anys 80, inicis dels anys 80, just a l'inici dels ajuntaments democràtics, en la qual hi ha l'aposta pública perquè un bé comú tan essencial com és l'aigua estigués en mans públiques. Una empresa privada considera l'aigua com un bé en la qual treure un rendiment econòmic. Una empresa pública veu l'aigua com un bé comú en la qual està dotant d'un dret a la ciutadania. I això ja marca una diferència molt important. Tenim bàsicament 3 punts d'abastament d'aigua a la xarxa, 2 són de producció pròpia i entre aquestes dues produïm el 80% de tota l'aigua que s'abasteix al municipi. L'any 2007 ja es van implantar un tractament molt potent que és osmosis inversa i que realment va ser un salt qualitatiu de l'aigua que tothom va percebre. Si parlem de consum domèstic, només els abonats domèstics, en aquests moments estem per sota dels 100 litres habitant dia. En l'època més complicada de la sequera vam arribar al 91 litres habitant dia. I si parlem de consum ciutat, que vol dir el consum de tota la ciutat, indústries, agrícola, comercial, ara en aquests moments estem una mica per sota dels 150 i en plena sequera estaven per sota dels 140. És a dir, un consum molt i molt racional. Hi ha molts anys de feina darrere, molts anys que des de l'Ajuntament i des d'Aigües del Prat s'ha anat treballant en un consum sostenible i un consum racional. La gestió pública no només garanteix preus més baixos i eficiència, sinó que també és una decisió política, considerar l'aigua un dret i no un negoci. El nostre preu de l'aigua, del metre cúbic d'aigua, és molt més assequible, fins a un 40% aproximadament, que el que una empresa privada pot oferir. Això també després repercuteix en el fet que les tarifes de l'aigua també poden ser una miqueta també més assequibles també, perquè com que no hem de repartir dividends als accionistes, doncs tots aquests beneficis que haurien d'anar a altres butxaques repercuteixen directament en la millora de les inversions i les infraestructures. Hi ha molts exemples de remunicipalitzacions de l'aigua en la qual la gestió continua sent igual d'efectiva en termes econòmics i també a nivell tècnic. El 90% de la xarxa del municipi del Prat està renovada i només resta un 10% de xarxa antiga de més de 50-60 anys que estem renovant. Habitualment tenim uns 190 quilòmetres de xarxa, doncs queden 19 quilòmetres de xarxa antiga. Durant l'època de sequera, en la qual cada gota comptava, aquells municipis que comptaven amb una gestió pública de l'aigua tenien un rendiment de la xarxa molt superior. La inversió pública ajuda a que aquesta aigua no es perdi pel camí. Nosaltres, per exemple, en el Prat, la nostra taxa de rendiment és del 90%. De cada 100 litres que es posen a la xarxa, hi ha 90 que es facturen, que passen per un comptador, i 10 que es perden. Això a nivell català és un dels millors rendiments que n'hi ha a tota Catalunya i si ho comparem a nivell estatal, a nivell espanyol, encara més. Nosaltres no esperem que hi hagi una fuita per actuar. Nosaltres tenim equips de personal que surten a buscar fuites i això al final ens ha permès arribar a aquest rendiment. Tenir un laboratori propi és estratègic en el nostre servei, en el servei d'abastament d'aigua, perquè ens permet no només fer tots aquells controls analítics que exigeix la normativa sanitària, sinó anar molt més enllà, fer molts controls de servei, podem fer proves, podem fer investigacions. Aquesta torre d'aigua és un símbol icònic del municipi. És una torre que al final es diu un dipòsit de cua i el que fa al final és poder absorbir, seria com un gran dipòsit al final d'una xarxa que el que fa és absorbir possibles increments o decrements de la pressió al municipi.
Fa molts anys que s'està treballant un projecte fascinant que és el subministrament d'aigua no potable, el subministrament d'aigua regenerada a diferents usos del municipi. Actualment l'estem subministrant per usos ambientals, principalment, però estem treballant i estem amb diferents administracions, amb l'ACA, amb l'AMB, amb el Departament de Salut, l'Ajuntament i nosaltres, per tirar endavant nous usos. Hi ha molts anys de feina darrere, molts anys que des de l'Ajuntament i des d'Aigües del Prat s'ha anat treballant en un consum sostenible i un consum racional.